Dues persones han estat detingudes a Badalona i Salou en una operació contra el terrorisme jihadista. Els arrestats pertanyen presumptament a una cèl·lula escrita a Estat Islàmic i tenien previst viatjar a Síria o l'Iraq per fer la jihad i morir com a màrtir, segons la policia. Un altre suposat membre d'aquesta cèl·lula també ha estat arrestat a Tànger. Els investigadors sospiten que feien tasques de captació, adoctrinament i reclutament per Estat Islàmic.